Bé, bona tarda. Benvinguts. Gràcies per venir. Recordem que aquest acte entra dins d'aquesta mecànica que tenim ja instaurada des de fa molts anys, que els projectes que anem fent els anem explicant i també ho gravem a YouTube i per tant la gent també després ho pot recuperar. Pels que no hagin pogut venir doncs podran veure en qualsevol altre moment. I són importants aquests actes perquè ens permeten explicar un projecte que incideix directament i que busca millorar algun aspecte de la nostra població, però també té un interès, jo crec que per la població en general i pels amants de l'arquitectura en concret, perquè ens dona l'oportunitat de poder escoltar diferents arquitectes que van passant per aquí, que hem pogut gaudir de les seves explicacions i que són les persones que han patit més l'esforç de transformar allò que li estem demandant des de la part del promotor, que en aquest cas és l'Ajuntament, que li traslladem el que es diu un programa funcional, és allò que necessitem perquè funcioni en aquest cas la biblioteca, i ells ho transformen en un equipament que realment doni resposta a aquestes demandes. Ara ens ho explicaran. Jo primer el que voldria, el que faig normalment, és posar-li una mica de context. El regidor, el Xavi Rota, regidor de Cultura, que avui no ens pot acompanyar, recordava l'altre dia en el plenari com havia començat aquesta història. Jo ja no me'n recordava. El 2015 jo entro com a regidor d'Obres i la Pilar Pueymedó és alcaldessa i em ve un dia i em diu és que la biblioteca es necessiten, perquè fan moltíssimes activitats, estan desbordats i necessiten un espai per poder que sigui molt polivalent, per fer tallers, per fer xerrades, per fer moltes coses, de 100, 200 metres quadrats, una aula grossa, hi havia diferents opinions. I jo vaig dir, home, igual en comptes de fer un projecte directament d'allò que estan demanant específicament i que dona resposta a una demanda molt concreta, potser hauríem de tenir una mirada més ampla i veure realment a on volem arribar, què necessitats tenim com a població en quant a equipament cultural i biblioteca. I a partir d'aquí sabrem on hem d'arribar i una mica amb els recursos dels que disposem anirem fent per etapes, perquè no tenim tants recursos a Olesa, doncs segurament per etapes anirem fent diferents ampliacions que ens portin en la línia d'allò que necessita la població. Això ens va portar a un primer recurs de Diputació en el que vam identificar allò que ja intuïem, que la biblioteca actual està pensada per una població més reduïda i que ara som 24.500 habitants i que ens falten molts metres. Que a més és una biblioteca que té una forta demanda, que genera moltíssima activitat i que per tant necessita de més espais perquè les biblioteques ja fa temps que van deixar de ser aquell lloc que només emmagatzemen llibres. I d'aquest primer estudi vam passar a allò que es diu el programa funcional, que us explicava abans, i que ja ens dimensiona exactament quina és la necessitat d'una població de 24.500 habitants. I descobrim que no ens falta una aula grossa o 200 metres, sinó que ens falten segurament de l'ordre de 1.000 i escaig metres com a mínim. Això ens ho explicaran amb més detall, no? Comencem un periple llarg que arrenca el 2015 i que a dia d'avui jo crec que de forma molt satisfactòria podem dir que ha estat un procés que ha avançat de forma lenta, perquè entremig també hem tingut el Covid i 1.000 històries, com ja sabeu, de forma lenta però segura. I segura per què? Perquè guiats de la mà de Diputació, i avui ens acompanya una de les seves tècniques que ens ha acompanyat en tot aquest recorregut i que ens l'explicarà amb una mica més de detall, doncs ens ha permès identificar molt bé, com us explicava, les necessitats, dimensionar-les, fer l'encàrrec adequat del projecte i després supervisar i tutelar i guiar els arquitectes perquè realment anessin donant solució a allò que era la nostra demanda. I això acompanyat d'un equip molt gran, de moltes mirades, que és com ha de ser i que van des dels usuaris, perquè en algun moment van fer participació, òbviament les persones que estan tot el dia en la biblioteca, les seves treballadores i que coneixen millor que ningú quina és l'operativa que els hi fa falta, i molts experts en mobiliari, instal·lacions,
tot allò que es mou al voltant d'una biblioteca. Això, al final, de forma lenta però segura, ens fa arribar aquí en un moment en què ja disposem d'un projecte constructiu, que vol dir que és un projecte que ja podem estar com per entregar-lo a un constructor i que comenci a construir. Ja té tota la guia del que ha de fer i tenim, nosaltres sabem també el que hem de controlar i quina despesa té. I això pensàvem en aquest mandat que arribaríem fins aquí. Però hem tingut una sorpresa molt agradable, que és que van haver-hi uns fons europeus que buscaven destinatari i no hi havia gaires poblacions a Catalunya que haguessin fet aquest recorregut, que és molt lent i que si no l'inicies no l'acabes mai. Nosaltres el vam iniciar amb molta fe el 2015-2016 i resulta que quan han arribat aquestes ajudes europees som una de les poques poblacions que té un projecte constructiu acabat, dimensionat, preparat per licitar i que per tant pot complir els terminis i arriba en el moment idoni i adequat com per poder optar a aquestes subvencions. 1.860.000 que cobreix una bona part d'un equipament que requereix una inversió molt, molt alta, que això també és veritat. Però tenim 1.860.000. La resta l'haurem de finançar, una part amb finançament propi, com també hem fet la resta d'obres, i segur que una part ens ajudarà a Diputació, perquè aquesta biblioteca és un equipament pel poble, però forma part de la xarxa de biblioteques que també gestiona i que és una de les principals eines de cohesió de territori i de cohesió social també a nivell de poble, i és un projecte en el que Diputació ens ha tutelat, guiat i està també amb un grau de compromís molt alt. En fi, hem arribat en un moment que pensàvem que deixaríem un projecte acabat i preparat perquè en un següent mandat fessin la feina de buscar finançament i licitar-lo, i ara ja tenim el finançament i per tant ja iniciem la licitació. Aquest projecte s'ha aprovat en el plenari de dijous passat. El proper mes d'abril, en el proper plenari, aprovarem els plecs de contractació, vol dir que ja s'iniciarà el procés de licitació i d'aquí 6 mesos, 7 o 8, com a molt, ja tindrem una constructora, vol dir que ja començarem amb tot el lío i tot l'enrenou de les obres que suposaran, com totes les obres, un estrès tant pels usuaris com sobretot per les persones que hi treballeu, però que durarà un temps, que ara ens ho explicaran perquè serà una obra molt complexa, però que al final d'aquest esforç que haurem de fer entre tots disposarem d'un equipament de primer ordre que ara ens explicaran. Jo ja no m'allargo més. Agraeixo que avui ens acompanya la Marta Viada, de Diputació, i els arquitectes del despatx Coll Leclerc, que segur que ens faran una magnífica exposició, i després ens permetran també fer algunes preguntes, que sempre tenim alguna pregunta. Vinga, gràcies a tots. Hola, bona tarda a tothom. Jo soc Marta Viada, vinc del Servei d'Equipaments i Espai Públic de la Diputació de Barcelona. Explicaré una mica el procediment, com hem arribat a aquest projecte, partint del que ja ha explicat l'alcalde. No em remuntaré al 2015, sinó al 2019, quan ja entrem el que és el Servei d'Equipaments i Espai Públic. El punt de partida, quin va ser? Tal com ha explicat, el programa funcional. Gerència de Biblioteques de la Diputació, previ a que entrem a redactar un projecte, el que estableix és com ha de ser aquesta biblioteca, perquè doni servei a aquesta població del voltant de 25.000 habitants. És un programa funcional que surt del mapa de lectura pública. És veure quines necessitats té el municipi perquè no ens embarquem en un projecte que puguem equivocar-nos i sobredimensionar-lo, creant uns costos innecessaris de l'Ajuntament, i tampoc perquè ens quedem curts, que no passi que en 10 o 20 anys s'hagi de tornar a ampliar aquesta biblioteca. Llavors, aquest programa funcional per nosaltres era el punt de partida per treure un concurs de projectes. És per explicar als tècnics que han de redactar el projecte quina és la base, a on han d'arribar amb aquest projecte de biblioteca. Aquest concurs de projectes el vam realitzar entre el 2020 i 2021, en plena pandèmia. És un concurs de projectes en el que es van presentar una vintena d'equips redactors i d'aquests 20 que es van presentar se'n van escollir 5. Un jurat d'experts va escollir les 5 millors, les que es considerava que solucionaven millor
tot aquest programa funcional de la biblioteca. A partir d'escollir-ne 5, aquests 5 van desenvolupar la proposta a nivell d'avantprojecte i un cop desenvolupada la proposta, un jurat d'experts, novament, va tornar a seleccionar quina era la millor d'aquestes 5 que ja havien passat un primer procés. D'aquestes 5, la seleccionada va ser la proposta a ple Colesa, que és la que van presentar l'equip de Coll Leclerc. Què és el que vam posar en valor d'aquesta proposta? Diferents estratègies que plantejaven. La primera, la més essencial, el correcte funcionament de tota la biblioteca. Com es col·locava tot aquest programa funcional dintre de l'ampliació, com a més no només funcionava bé la biblioteca, sinó que encaixava molt bé amb la resta de l'equipament, perquè hem d'entendre que era una ampliació en un edifici on hi ha molts altres usos i que calia que funcionessin correctament, que fos sostenible, de manera que poguessin tenir uns mateixos accessos, uns mateixos serveis, però que poguessin funcionar independentment tots els usos de l'equipament, i això és el que solucionava aquesta proposta. Al mateix temps, ampliava només en planta baixa, que permetia que fos molt sostenible i que, a més, creava una gran coberta verda que afegia un benefici ambiental a tot l'entorn i beneficis pròpiament a l'edifici, per la inèrcia que creava amb aquesta coberta verda, i treballava molt bé tot el que eren les façanes, amb molta transparència, que permetien la relació interior i exterior d'aquesta biblioteca, de manera que des de l'interior tenies uns espais confortables i atractius, veient tot l'entorn natural i el patrimoni que tenim aquí envoltant aquest emplaçament, i permeties que des de fora es veiés la biblioteca, perquè ens sembla molt interessant que des de fora puguis veure l'activitat que hi ha dintre, que la gent se senti invitada, que tothom vegi que és un edifici públic i que la cultura és per tothom, que tothom pot entrar i fer-ne ús d'aquest equipament. Al mateix temps, ja ho explicaran en més detall, però la seva proposta posava molt en valor aconseguir un edifici al que en diem ENZEP, que és gairebé de consum zero. I no només aconseguien un edifici que gairebé no consumeix res, sinó que a més generen energia neta que pot ser distribuïda amb d'altres equipaments que tinguin per l'entorn. Per tot això, va ser l'equip guanyador, se li va contractar el projecte executiu el 2022, al llarg del 2022 hem estat treballant de la mà directament amb l'Ajuntament, que també ha estat molt bé perquè han participat totes les àrees de l'Ajuntament, des dels que porten l'urbanisme, les instal·lacions de telecomunicacions, amb l'equip de biblioteques també, veient que realment estaven fent la biblioteca que seria funcional i que solucionaria les necessitats del municipi. I sense més, jo dono la paraula ja als tècnics que us puguin explicar el que és tot el projecte constructiu, com s'ha desenvolupat la biblioteca i que la pugueu veure en imatges de com serà la biblioteca. Sí? Se sent? Vale. Bueno, no sé qui d'avui era l'última vegada, però fa 2 anys que hem vingut aquí a presentar, després de guanyar el concurs, com seria la biblioteca. Ara tornem a presentar com és realment. I jo crec que és un èxit que podem fer servir quasi el mateix PowerPoint, la mateixa presentació, en el sentit positiu de que sovint quan treballem els projectes no els millorem, sinó que els empitjorem. I en aquest cas jo crec que és tot un èxit d'haver pogut incorporar els comentaris dels bombers, els comentaris de la gent de manteniments de la coberta verda, de la gent de TICs, d'informàtica i de les bibliotecàries, sense haver de comprometre la idea del projecte i poder també colar alguns requisits que heu tingut. El que sí, intercalat aquesta imatge que teníem de la presentació oficial, per recordar algunes dades, que no se m'olvidi. La biblioteca que teniu de Santa Oliva data del 36. Era una petita biblioteca a l'Ajuntament que ocupava un tros de la planta baixa. Després, al 94, es va construir la primera planta baixa de lo que era la biblioteca, que tenia l'espai brossa. El 2003 es fa aquest edifici d'aquí, sempre es va ampliant, aquest edifici d'aquí, que és
Casa de Cultura. El 2006 s'afegeix sobre la biblioteca antiga una biblioteca més ampliada, no? Més gran, i tot això resulta en la necessitat que això es fa petit i que es necessita més o menys aproximadament duplicar l'espai de la biblioteca existent. No? En aquest moment és quan intervenim, es munta el concurs i participem. Hi ha un altre tema que no ha comentat la Marta, és que la Diputació, i per això aquí tinc l'imatge, treballa amb uns objectius que s'alineen amb les Nacions Unides, no? Que són objectius de disseny mediambiental, no? Sostenibles, i estan molt pendents de que segueixin aquestes directrius. Nosaltres, com a despatx, ho fem de manera natural, però és que a vegades m'oblido dir-lo, de tan important que és per nosaltres. I doncs aquí volia assenyalar amb aquests iconos, no? El benestar, fer un edifici que sigui confortable, com si fos en un parc, no? En un lloc, una biblioteca que t'agradi estar-hi. Estalviar l'aigua. Molt sovint quan construïm fem edificis que mal gestionen els recursos, no tan sols l'energia, no? Però també l'aigua. I aquí, com tenim una coberta, és un tema fonamental. Després el tema de l'energia neta, que això també és un fet en l'edifici que farem només servir energia neta, no tenim dependència del gas. El tema de la cohesió social i del barri, fem un gran equipament, no una petita ampliació. I el tema del canvi climàtic també, afrontant el fet que el clima canviarà, en el futur serà un clima més càlid i tindrem més pluges torrencials. Per això fem el que fem i per això explicaré per què és així el projecte. I finalment incloure una mica de biodiversitat. Bé, quan venim aquí a mirar com és el solar que ens donen per fer la proposta, és difícil llegir-ho perquè, com has contat, són una sèrie d'intervencions, no? I és difícil entendre nosaltres què més podem fer a tota aquesta col·lecció d'edificis. I ens agrada més pensar, home, abans de ser un aparcament, això què era? Perquè el solar és un aparcament. I vam trobar aquestes fotografies en els arxius, són postales, segurament són l'època dorada del balneari de la Puga, quan hi havia l'Hotel Gori, que ara és l'Ajuntament. 1917 fins a 25 era l'època dorada i es respirava un ambient d'aquest tipus. Doncs estem en el mateix solar, mirant aquestes fotografies antigues i sembla que podies venir aquí a llegir un llibre, no? I això ens dona una pista de que, i si no fem un edifici, si fem una biblioteca que és més natural, com si quasi no tens la sensació d'estar dintre d'una biblioteca, sinó a l'aire lliure. També havíem llegit que aquí hi ha una afició a el que es diu la bibliolila, llegir sota els liles. Aquesta altra fotografia que està presa des d'on es verà el solar i l'ampliació aquí. I observem aquesta plantació d'arbres, plàtans, que és un patrimoni natural que teniu aquí, tota aquesta gran plantació d'arbres que ve ben regada per Can Llimona. I semblava que més que posar un edifici seria millor deixar un paisatge. Es veu més el context aquí, on serà la biblioteca, que és aquest espai, no sé si pots apuntar. Sí. S'entén més que forma part la biblioteca d'un conjunt d'edifici, però que forma part d'un complex més bé naturalístic, que és tot aquest gran parc, el parc d'Olesa, al voltant de l'Ajuntament, i en gran connexió con el Can Llimona. Afegiré
Aquest és el plano de situació que vam utilitzar al concurs, que no és real, no? És una recreació a partir del nom dels carrers, no? El carrer de la Riera, no en recordo tal, i l'altre carrer, la Riera de Can Llimona, i aquest altre, no? Imaginem que aquest topònim fan referència a una riera que realment existia en aquell moment, amb la qual pots com reconstruir un cert paisatge, també els horts, no? I la resta del jardí de l'Hotel Gori, que realment és el que tenim ara al voltant de l'Ajuntament, no? Aquest parc fantàstic. A la qual ens agradaria, a vegades la situació dels projectes és molt important i has de pensar com han sigut i com t'agradarien que tornessin a ser els jocs, no? A la qual el verd i les rieres han desaparegut, però preferia més pensar que la situació d'aquest projecte, que no és una construcció, sinó que és aquesta taca verda, no? Que és la coberta, aquesta jardinada en aquest context més natural que ha sigut en algun moment Olesa. I és curiós perquè aquesta coincidència aquí veiem el sostre, no sé si pots assenyalar, Jaime, les distintes institucions, però assenyalar, per exemple, els Mossos d'Esquadra, no? En el moment de fer el concurs, no? Hem vist que hi havia unes vistes estupendes des de la biblioteca, però que hi ha aquest edifici molt alt, no? Que ara està enderrocat. Doncs sembla que hi ha una mena d'alineació, no? En el pensament de com ha de ser aquest lloc, que s'ha de deconstruir més que tornar a construir. Senyalar la Casa de Cultura, la biblioteca antiga, que és aquest tros més baix, no? I aquesta coberta més alta, que és la coberta de l'ampliació de la segona planta de la biblioteca, i també l'Ajuntament. També assenyalar aquesta, potser mostrar, Jaime, les glicines. Hi ha una quantitat d'elements que són part del patrimoni, no? Que no són construïts, són plantats, no? La tira d'arbres de plataners del carrer que donarà front a la biblioteca nova, i les glicines que aprofitarem, no? Per donar ombra. És el millor bris soleil que hem trobat, no? Aquesta glicina tan magnífica. Següent. Bé, ja veiem aquí ben clarament des del terrat de l'Escola de Música, no? El solar actual, amb la limitació, és la limitació del solar actual, el carrer, amb les glicines i amb les altres biblioteques, no? Bé, com l'ha dit la Marta, podem haver fet moltes coses, però sembla que quasi ens cabia tot el programa funcional que s'havia dissenyat en una sola planta, perquè podíem aprofitar, per exemple, aquesta sala, no? Aquesta sala era part del programa, ja existia, no farem dues sales de conferència, ja tenim una magnífica equipada. Doncs es podia arribar a fer una extensió, no? Amb tots els llibres al mateix nivell, un tema d'accessibilitat molt clar, i això ens deixava la possibilitat de tenir aquest gran jardí a la coberta, no? Fer el que volíem fer, que era un paisatge a la coberta. Aquí veiem com funciona tota aquesta ampliació amb la resta dels edificis. Veiem com la coberta que proposem, la biblioteca està en planta baixa, no? És com una gran plantació, es veurà després, és com un bosc de pilars, no? Tot envidriat, amb vistes, i la coberta que és accessible directament des de la planta primera de la biblioteca existent. També, a demanda vostra, no? En algunes reunions ha sortit, no? Tenim aquesta possibilitat de fer servir la coberta com a espai públic amb accés quan està tancada la biblioteca des de la Casa de Cultura, no? I bé, tenim una sèrie de perforacions, no? Que són una mena de forats per que respiri l'edifici, no? Que arribi la llum i la ventilació natural. També procurem fer aquestes petites negociacions, aquestes obertures per ventilar la ràdio, que també està en planta soterrània.
la part central de l'accés de la Casa de Cultura amb aquesta perforació i el contacte amb l'edifici de biblioteca antiga amb aquest pati també. I tenim aquí la pèrgola, no?, de glicines que ens fa de brissolell. Següent. Bueno, si al soterrani tenim aquest, si pots tornar a per fer això, si normalment a una coberta nova tens màquines, no? Clar, no podem posar màquines perquè la coberta és aquesta coberta verda. Doncs hem de soterrar les màquines que poden respirar perquè fem aquests pous de ventilació, aquests patis, però també hem de poder mantenir aquesta coberta, no?, que és una mica una coberta per evitar l'escalfament, no?, perquè amb la seva capa de vegetació ens aïlla, no?, del calor, però també és una manera d'evitar les pluges torrencials i l'efecte del canvi climàtic. Doncs, tot això s'ha de regar, òbviament. Tenim un sistema per emmagatzemar l'aigua, que això és el que, vull dir, les coses que no es veien estan al soterrani, que són les màquines, les coses que normalment estan a la coberta, no? Aquí les hem d'endur al soterrani. I doncs tenim aquest emmagatzematge d'aigua. L'aigua que recollim és de la coberta existent. Això és una cosa molt fàcil de dir al concurs, però després la Marta ens va exigir fer-ho, de veritat. Doncs no recollim totes les aigües d'aquest edifici, només la part que podem, que és on està soterrat el sanejament en aquesta banda de l'edifici, però arribem a un balanç hídric positiu, és a dir, recollim més pluja que la demanda que tenim de reg. Doncs és un edifici autosuficient en el sentit de l'aigua. Següent. Bé, ens agrada pensar, això era la idea, no?, amb la primera postal, de que es podia venir amb un llibre, no?, i llegir a l'aire lliure. És com volem que sigui la biblioteca. Òbviament, això no és a l'hivern, seria a la primavera, la imatge està feta a la primavera. Estem a la coberta, estem veient a través del gran pati central, no?, que té aquest gran tiler. Estem veient com la gent està a la biblioteca, però que tenim aquesta zona d'esbarjo, no?, que no es pot trepitjar tota la coberta, té unes dunes, té una sèrie de zones trepitjables que tenim acotades i una zona que és aquesta zona d'ombracle, no?, que té les vistes al Montserrat i que està acondicionada per donar ombra, no? És un element més vernacular, però que no té poc pes i és molt factible per donar ombra i ser molt agradable. Següent. Bé, això seria la planta. La planta alta, és a dir, la coberta, doncs es ve molt clarament. Sí, doncs si pots passar a la següent, sí. No? Vale, perquè es vegi una mica el canvi, no?, si fas de la visió. Bé, aquí estem veient la sèrie de... Bueno, veiem la glicina, no?, a l'esquerra, i la sèrie de recorreguts que es poden fer en aquest espai, no?, que està aglutinat, que dona volta al pati central, pot arribar a sortir al carrer, que és un tema que ens han demanat els bombers, però també, si pot funcionar d'aquesta manera, pot funcionar també com una entrada, si es volgués, per fer alguna activitat. També té una entrada per la part central, per la part de l'edifici d'Escola de Música. I explicar una mica que hem reprogramat la planta alta de la biblioteca existent. Tenim la zona actual de lectura que es transforma, és el banc d'imatges i de so. Tot el que és una activitat més tranquil·la l'hem posat a la coberta, a la planta alta, i la resta d'activitats són les activitats més internes, de treball intern de les bibliotecàries. També... On està el puntero?
Bé. Sí. Sí, potser és més fàcil, no? Se sent? Sí. Tenim aquesta sala d'aquí, que és una sala d'ús polivalent, que tant pot donar a la biblioteca quan està oberta o podria ser una aula de reforç per estudiar durant els exàmens oberta als alumnes, als joves d'Olesa. I aquesta entrada a la coberta, que tant és per l'escala actual o per aquesta zona més central. Doncs també els alumnes que van a l'escola de música, ara mateix això és un mur tapiat, i doncs tenen aquesta obertura i poden gaudir del jardí igualment. Següent. Una mica les plantacions que fem, hem treballat aquesta coberta des de l'inici, des del moment del concurs, amb Vivesté, que són especialistes a Girona. El gran protagonista va ser el tilè, que és aquest arbre central, que també ara en tenim dues. Tenim el pati central i també un altre pati a prop de l'espai Brossa, en connexió amb l'edifici antic. I tota la resta, la vegetació que es planta al terra d'aquest gran pati és una vegetació de jardí romàntic. Doncs tenim aquest, jo crec que amb les imatges us podeu imaginar el tipus de vegetació que és, com si fossis a un jardí per llegir. I a la coberta sí que hem anat amb cura per escollir una vegetació que tenia poc consum d'aigua, que és com una gran extensió de plantes d'aquest tipus, Prunera vulgaris, Achillea. Jo crec que per les fotos és més clar d'entendre. Com a protagonista tenim 3 dunes i en les dunes plantem uns arbustos que són aquests prunus multitronc. Doncs anem amb cura per no plantar arbres a la coberta, sinó que són arbustos, arbres amb portaarbustius, i tot aquest tema del manteniment ha sigut molt consensuat amb la brigada. Aquesta visió que teníem al principi, us he mostrat una fotografia de l'Ajuntament amb aquesta plantació d'arbre, és com si aquesta plantació d'arbre continués a l'interior de l'edifici. L'estructura que hem escollit sembla una plantació d'arbres, és una continuació. Doncs intentem reconstruir aquest petit tros de l'Hotel Gori, d'aquest gran jardí que hi havia aquí abans. Bé, és el que comentava, a l'interior de la biblioteca, això seria la façana, si mirem de front, doncs el límit de la biblioteca és aquest gran vidre, que és aquest taulell corregut que tenim per llegir mirant cap a fora, i es pot veure també la gent que està a la coberta. Aquí estaríem sota les glicines i veiem aquest paisatge interior amb el pati al fons que il·lumina. Doncs la il·luminació és molt constant, no hi ha zones fosques, inclús es veurà alguns lluernari en alguns punts on no arribava tant la llum. Sí, això crec que ho he explicat, que per nosaltres no és tant la biblioteca, sinó que és tot aquest edifici. Ara estem aquí, en aquesta sala polivalent, però la porta d'entrada a l'edifici nou no es veurà des de fora, s'entrarà per on heu entrat avui, per aquí, per aquesta zona central. Apareixerà aquesta, això seria la planta baixa, per cert, que colonitzem tot l'espai fins les glicines que estan aquí. Doncs fem una primera operació, que és aquesta perforació que baixa fins al nivell de l'arxiu. Ara l'arxiu que teniu no té ventilació natural, doncs tindrà una llum que li vendrà propiciada per aquest forat, i també a l'entrar, al costat de l'escala, veure aquesta perforació que aporta llum a tot el recinte. La sala d'exposició això no canvia,
i la sala aquí, la sala polivalent. S'entra per la biblioteca d'aquesta manera, per un control aquí visual, general, que també té visió a la part antiga, a través del vidre. Fem alguna reprogramació de l'edifici antic. Es manté l'espai brossa aquí, la lletra bailarina, però es fiquen aquí els nens petits. Farem una unificació és a dir, quan terminarem de fer l'edifici nou, l'edifici antic també es notarà transformat. Fem servir un paviment continus de cautxú que també farem servir en l'edifici, en la biblioteca antiga. Doncs aquí tindrem els nens petits, estaran separats per un cristal, per tema del soroll, però visualment estaran connectats amb l'espai nou. Tot això són els fons generals, és un gran espai diàfan, es poden veure aquests punts són els pilars, per això deia la referència com estar llegint sota els arbres. Tenim aquestes perforacions que aporten llum i també alguns lluernaris per arribar a il·luminar bé el projecte. Reprogramem també aquesta franja. Aquí estaven els nens petits, aquí tenim els espais de suport i l'espai d'arxiu. Si pugem a la planta següent. Sí, jo volia afegir que soluciona un problema que tenen sovint els edificis. Els edificis tenen una façana principal i tenen un darrere, que acaba sent un lloc com aquí, un pàrquing, un lloc de servei, que és veritat que a vegades és necessari, però en aquest cas és molt exagerat els 1.000 metres quadrats d'aparcament que hi ha de darrere. Però inclús la Casa de la Cultura està oberta, aquestes portes existeixen, aquesta connexió no, però l'obrirem, i tenia una certa voluntat d'ocupar aquest espai. De fet, ara nosaltres hem aparcat, hi ha joves, sempre hi ha gent, aquí, a aquest jardí, a aquest costat, aquí ja no, perquè no és agradable com a espai. Doncs un repte avui dia de l'arquitectura és transformar els darreres dels edificis en una façana o en un lloc tan útil com el davant dels edificis. Nosaltres pensem que ho aconseguim. És un edifici que transforma tot el darrere en una peça útil, però que no genera un darrere l'edifici. Tota la façana s'obre i requalifica tot, a la qual estem content d'un conjunt que és molt eclèctic, que està fet en 3 èpoques diferents, però que estem segurs que amb aquesta connectivitat funcionarà bé. Aquí on hi ha el control estan les màquines, ara els climatitzadors. De nou és un darrere, col·locaves el soroll, col·locaves la brutícia, doncs les moguem de lloc, aquestes màquines es mouen, transformem tota la qüestió energètica de l'edifici i obrim, i és on genera la relació entre nens i grans. Sí, que són imatges una mica des de l'entrada nova. Serà una entrada unificada, no es farà servir l'entrada actual, s'entrarà per el cor de l'edifici. Aquí a la dreta tenim aquesta obertura que vaig comentar abans, aquesta obertura central, aquesta altra obertura que deixa ventilar el pati, les màquines nostres, però també la ràdio, perquè entri llum. I tenim aquesta entrada al bosc. Aquí es veien aquest lluernari que mencionava abans, al fons del bosc i al fons del tot, darrere de la fusta que ens serveix de façana, tenim els plataners. Una imatge de la sala de lectura mirant cap a l'Ajuntament, amb aquesta presència de les glicines aquí, aquesta transparència que explicava, des d'aquí on estan els nens petits es pot veure a través del cristal la lletra bailarina, que no canviem de lloc, trobem que està bé allí, està dissenyat per ella, i això és una imatge d'aquest paisatge interior que proposem com a biblioteca. I aquí hem fet una petita recompilació de reptes que ens havíem imposats. El primer, que sigui un edifici confortable, ja l'havíem dit al principi, i per això, perquè sigui confortable, que funcioni amb llum natural, i és mirar molt les distàncies a la façana,
i quan ens n'allunyem molt doncs creem un pati o creem aquests lluernaris. L'altre tema és la ventilació natural. Òbviament la biblioteca funciona amb les finestres tancades, però a la nit és molt bo l'excés de calor, obrir per ventilar, fer una dissipació nocturna, també per estalviar energia. Doncs hi havia aquest tema de fer que funcioni, fer funcionar l'efecte xemeneia, que és el que propiciem amb els patis i les obertures, el tipus de finestres que hem escollit per provocar el tir. També a l'hivern l'edifici és molt bo perquè com que té tot aquest paquet de teres a la coberta ens procura un aïllament tant si és del sol com del fred, que està molt bé. Aquestes intencions que són dibuixos que eren de l'inici del projecte, després ens volem assegurar quan fem el projecte executiu que funciona. Doncs aquí ja sé que és una informació molt tècnica i Marta sempre no mostres coses tècniques. Només per dir-vos que hem calculat, hem simulat quantes obertures i on han d'anar aquestes obertures perquè funcioni la renovació d'aire correcta i ens donava una simulació a l'estiu, per exemple, tan sol amb tenir les finestres obertes podíem dissipar 3 graus de temperatura, que és molt bon, perquè quan arribes al matí les màquines han de funcionar molt menys. Doncs hem anat treballant el projecte de la mà d'aquesta gent, tots eren molt bons professionals. Següent. I el soterrani, les parts que no s'agrada mostrar però que mostrarem perquè s'entengués si tot això pot ser molt maco, aquesta coberta, és perquè tenim les coses, les tripes aquí. Doncs això és l'edifici actual amb l'arxiu que en aquesta zona d'aquí que no ventilava de manera natural, doncs obrim aquest pati central i d'aquesta manera l'arxivista té aquesta aportació també de benestar. I també aquest gran pati per ventilar també afegim algunes finestres, algunes obertures a la zona de ràdio, aquesta zona d'aquí. Tenim les màquines per aquí i un gran dipòsit d'aigua que és per fer funcionar la coberta. Següent. Bé, una mica la distribució pels colors, jo crec que s'entén les parts de l'edifici. La zona infantil aquí, això són totes aquestes zones que queda redistribuïda, la zona infantil, les zones de suport i acollida, la part central, aquesta zona al carrer, l'arxiu i els fons generals, que és aquest color ben clar, la zona nova. Incluïm aquesta sala polivalent dins del programa de la biblioteca i a la planta primera, a nivell de la coberta, tenim música i imatge. Jo crec que això l'he dit abans, però aquí potser es veu més clar amb els colors. I la part de treball intern amb aquesta zona aquí, que és la sala polivalent, que tant es pot utilitzar des d'aquí, des de dins de la biblioteca com des de fora. Aquesta lectura del nostre edifici no és un edifici, sinó és un paisatge, és com un pedestal que dona protagonisme al parc, a aquest gran pinyer que es troba aquí, i aquesta intervenció molt... El projecte ha sofert algunes variacions, aquí es veu una mica, però no és important això, però... passem totes les instal·lacions en el paviment, fem com una piscina. Això que ens dona més alçades, no tenim un sostre molt baix, volíem aquesta idea de a major alçada millor, i també que en el futur es pot canviar els mobles de posició, es pot reprogramar i tot està endollat al paviment tècnic. Una part una mica més, un aspecte més constructiu, com és important quan ens alineem en les alçades de l'edifici existent, que és molt important per arribar a fer servir la planta primera de l'edifici existent, les glicines, tot aquest gran ràfec que ens recula el vidre i fa un espai aquí
també colonitzem al voltant de l'edifici per fer aquest espai de lectura informal, també fora d'horari, a més de fer servir la coberta que té aquest banc perimetral al voltant del pati on es pot circular. Sí, aquí jo crec que s'entén una mica millor aquest punt que hem treballat de connectar la zona antiga amb la zona nova i aquestes taules de treball que donen al límit exterior de l'edifici mirant cap a l'edifici d'aquest carrer d'aquí. Es veu aquí l'imatge actual i el que s'està projectant. I una última fotografia, una pinzelada del treball tècnic per arribar a aquest producte final. Alguns apunts. En general intentem fer servir poc materials, doncs hem buscat una estructura, per exemple aquí hi ha uns pilars molt grans que agafen el lloc de varis postos de seients. I doncs hem intentat, això són els pilars, són molt petits, i fem una llosa de formigó, però com que el formigó és un element que intentem fer-lo servir el menys possible per el que representa per al medi ambient, l'hem alleugerit amb aquestes esferes de plàstic reciclat. Doncs tot el rato està aquest tema de posar el mínim material possible de la millor manera. Doncs era més intel·ligent fer servir el formigó aquí per tenir el voladillo, però ho alleugerim. I bé, l'últim punt final sí que no és un edifici net zero, sinó que és un edifici que a més d'estalviar molta energia també en crea. No sé si havia comentat que tenim aquesta coberta existent que té algunes màquines però està buida i com que està molt exposada al sol perquè és la més alta, ens semblava la idònea per ficar les plaques solars, com que no podíem ficar-les aquí perquè fèiem una coberta verda. M'agrada explicar això de manera que és explicar el benefici d'aquestes plaques solars a la gent, perquè realment estem produint, això és el que produïm cada any, que és aquesta quantitat, 113.000 kWh a l'any. Bé, això què vol dir? El que consumeix aquest edifici, que és això, un 3%, l'edifici nou que fem, que és tan gran com aquest, consumeix un 5%. Per què? Perquè està molt ben aïllat, perquè té ventilació, etc. Té una construcció més recent, etc. Consumeix un 3% de tot el que consumeix tot aquest grup d'edifici. Hem afegit també l'Ajuntament. L'Ajuntament consumeix quasi la meitat de tot el que s'està consumint. Tot això per dir que estem produint 113.000 kW l'any i estem consumint 350. És una equació. Doncs hem observat, aquesta gent amb qui estem treballant, Aigüesol, han fet aquest perfil. En verd estaria el consum de l'edifici, de tots els edificis junts. Es ve a l'estiu com tenim un pic per refredar i també a l'hivern com tenim un pic. En vermell estaria la producció fotovoltaica. Què passa? Que ara, des de fa 2 anys, és possible autoconsumir l'energia que estem produint. Doncs, si es decideix autoconsumir, podem autoconsumir com un terç del que necessitem. I, a més, tenim un excedent. Hi ha moments, no sé si es veu aquí, que les ratlles vermelles són més altes que les verdes. En aquest moment tenim un excedent d'un 11%, més o menys. Això es pot vendre a la red o seria l'equivalent de donar llum a 16 habitatges, que és el que hem calculat. Ja està. Passarem un petit vídeo. Ara si s'engega, no sé. És el vídeo que teniu a disposició perquè vam presentar al principi
No. És el vídeo que teniu a disposició, que ja vam utilitzar. Hi ha dos petits canvis. Hem preferit no generar un vídeo nou del model virtual que existeix, definitiu, sinó amb el vídeo del concurs original explicar-vos quines són les dues diferències que hi ha. Entraríem per la cantonada, és el mateix accés, les revistes a la dreta, aquí el control, en lloc de ser el control que ha allargat, és un control redó, però és la mateixa posició. Arribem aquí al tiler, el pati central, que dona llum a tota l'àrea de lectura. Aquí a la dreta, en principi, tota aquesta vista cap a les Glicínies i l'Ajuntament i el passatge és una taula correguda. Finalment, el passatge és un banc per seure i la taula correguda està aquí a la dreta, donant cap a l'Ajuntament. Ara tornaríem cap al control, veuríem la biblioteca infantil, es veu allà, amb les lletres del Brossa, aquí les Glicínies, etc. Aquí es podria sortir cap a la pèrgola. Tornaríem, aquí hi ha aquestes dues petites grades també, perquè és el lloc on ara hi ha un banc i que la gent s'asseu sota les Glicínies. No és una escala, sinó que és una rampa, per temes d'accessibilitat. S'accedeix a dins de la biblioteca, el llornari, si el sostre és el mateix, és un sostre que està net d'instal·lacions, tan sols veuríem les llums. Ara cap a la cantonada d'entrada estem a l'àrea de les revistes, el control, la barra de control. Aquesta escala és l'altre canvi que hem fet. No hi ha una escala per pati. Aquí hi ha una doble escala que era molt estrany. Aquesta escala no existeix, sinó que pujaríem per l'interior de la biblioteca i sortiríem al mateix espai. La sortida és el mateix. La pèrgola s'ha mantingut, és una pèrgola d'11 metres, molt gran, realment molt fina, amb uns tubs de 6 centímetres, que permetran que aquestes plantes trepadores pugin per sobre, amb la qual cosa reproduiran d'una altra manera la pèrgola de les Glicínies, però a sobre la coberta, que és el que permetrà aquesta activitat de bibliolila. Ja ho ha comentat Judit amb les imatges anteriors. S'ha de caminar per aquest recorregut de fusta, i hi hauria aquest banc al voltant del pati, i el que hem afegit és, si continuem caminant, hi ha una escala, una petita escala al final, que és el que permet tenir aquest accés independent a la coberta, i també solucionem un problema que tenia d'evacuació l'Escola de Música a l'edifici antic. I amb això acabem. Gràcies. Si teniu alguna qüestió. Bé, en primer lloc, gràcies per haver vingut. Us agraïm la vostra assistència avui, tant a vosaltres com a la Marta, el Jaime, la Judit. I ara, com deia el Jaime, obrim un torn obert de preguntes, per si algú té algun dubte al respecte, que m'aixequi la mà i jo acostaré el micro perquè pugueu preguntar. No, veig que ha quedat tot molt clar, doncs moltes gràcies una altra vegada i bé, a reveure, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.